Jo crec que sincerament, encara és més subhasta electoral que una altra cosa. Dóna una certa impressió que a manca de projecte i a manca de programa seriós i sobre per explicar, per contrastar o per aprofundir, doncs traiem a veure quin conillet traiem del sendero que sembla més atractiu. Els Jocs Olímpics no es guanyen, no es guanyen a cop de propaganda o de debat preelectoral. Es guanyen des d'un govern, de ciutat, conjuntament amb el de país, treballant en conjunt amb la societat, etc. De manera que inclús qualsevol promesa associada amb això doncs, té molt poca rellevància. A veure, si ara abuso de la comparació i una mica oportunista, és més important el supercomputador que els Jocs Olímpics o que l'ESO. Perquè el supercomputador pot ser és una aposta estable, estructural i a mig i llarg termini, i és tot el contrari d'un esdeveniment que s'esgota en una setmana o 15 dies, que pot tenir efectivament uns efectes globalístics com que van tenir els anteriors i que per tant no és desdenable. Jo més aviat crec que sí, que haurem d'establir algun tipus de viatge de congestió. El que passa és que també aquí hem de fugir de la, primer de l'associació en què la solució als problemes de mobilitat de la ciutat és aquest viatge. No ho serà. En tot cas, pot ser-ho amb una certa utilitat si són capaços de combinar això amb polítiques d'inversió de transport públic, amb nous conceptes de disseny de mobilitat, amb l'estímul del pas de fòssil elèctric i d'individual a col·lectiu que dèiem abans, amb el disseny adequat d'urbà per fer possible i podent l'ús de tots els instruments, tots els vehicles alternatius que van apareixent un de nou cada dia, bicicletes, etc., tot elèctriques, patinets i tots aquests artilugis. I tot això pot acabar influint en un peatge més o menys agressiu en aquest terreny. Jo crec que el que hem de dir és que posem per sobre el servei de Barcelona. I he reclamat un i altre cop, i avui també ho he fet, ara parlàvem a la taula, serà possible tenir una campanya sobre Barcelona? És a dir, l'últim que jo defensaré o acceptaré és que haguem de tornar a una campanya en què, acabant el fet que hi ha eleccions espanyoles i en funció dels resultats, etc., torni a dominar com a debat central i prioritari el debat entre unionisme o sobiranisme i sobiranisme, independentisme i constitucionalisme, etc. Jo crec que aquest seria el pitjor servei que podem fer a Barcelona. El que hem de fer és el que hem dit, el que he tractat de dir abans, és oferir i treballar des d'aquest projecte de la màxima ambició per la ciutat. És obvi que aquest projecte de màxima ambició està associat explícita i voluntàriament al concepte de república.